podcast on fem mangasplaining, a Ràdio Primavera Sound, amb el suport de Manga Barcelona. Hola, hola a tots. Això és Puja el puto robot, un podcast que arriba a les vostres orelles per posar llum a la foscor al món del manga, l'anime i tota la cultura al seu voltant. I qui diu posar llum a la foscor diu aixecar persianes, obrir finestres, ventilar, que sempre va bé, i obrir la porta a tothom que tingui una mica de curiositat. Jo em dic Ofèlia Carbonell i no només sóc fan, consumidora i aficionada des de fa molts anys, sinó que sóc una meitat d'aquest podcast. Però per sort, com solen dir, you are not alone. I tinc un acompanyant que durant aquesta passejada ens servirà de guia i expert de capçalera, l'Oriol Estrada. Hola, Oriol, com estàs? Molt bones, content de tornar a estar al Manga Barcelona, amb un espai tan maco. I... Sí, anava a dir, com ho portes aquest any? Estic molt cansat. Perquè jo vaig veient que cada dia vas pujant la selfie, dia 1, dia 2, que sembla una mica allò de 28 dies després. I la decadència, no? Exacte. Sí, sí, però bueno. Què has vist aquest any, de moment? Home, he vist que One Piece està reclamant la corona a Son Goku, eh? És fort, això, eh? Hi ha com un relleu generacional, el fill està matant el pare ara mateix. Una mica anem per aquí, eh? Ara mateix. Jo crec que va per aquí la cosa, però bueno, Jujutsu Kaisen, Chainsaw Man... Bueno, sí, aquests sempre... Sí. Ja estan, eh? Però sí, sí, no, One Piece, tela. Déu-n'hi-do. Molt bé, avui, pels que ens estiguin escoltant des de casa, recordem que això és un programa en viu des del 29è Manga Barcelona i avui hem triat un tema bastant heavy, bastant totxo, sí, la veritat. És dens. És dens, però que creiem que val molt la pena parlar-ne, perquè a vegades queda una mica sota l'estora, però que després, si rasques una mica les primeres capes de Reddit, de seguida et trobes com milers i milers i milers de que si teories, que si interpretacions, que si fins i tot conspiracions al voltant de la política en el manga i l'anime. O sigui que avui parlarem d'això, de la política que hi ha en el manga i anime. Perquè, a veure, Oriol, hi ha política en el manga i anime? O és una cosa, és una olla que ens fem la gent que estem crònicament online? Aviam, jo crec que durant molts anys, i sobretot als inicis del manga i l'anime, es veia com una mica polític tot el tema, tot el que se'ns explicava a través del manga i de l'anime, però amb el temps ens hem ficat una mica més. I que sí, hi ha molta, moltíssima política en el món del manga i l'anime, i que més ve de molt lluny. És a dir, l'anime als anys 30 es feia servir per propaganda política, per parlar de la guerra, allò, per parlar contra els aliats i per instruir els nens en els valors nacionals de la nació japonesa, no? Vull dir, tot això ja ho feien als anys 30, doncs després també, no? La cosa ha anat canviant. Per sort ja no és només un monopoli del govern, diguéssim, la política en l'anime, sinó que la cosa ja és més popular. Però sí, sí, sempre hi ha hagut política en el manga i en l'anime i sempre n'hi haurà. Clar, perquè anem una cosa, amb pel·lis propagandístiques, mm-hmm. Sí que això també n'hi ha hagut fins i tot a Occident, a Europa, a Estats Units, durant les guerres, durant no guerres, però després hi ha com trames amb subtemes polítics. A veure, com va començar? Dius, això, parles dels anys 30, que era directament propaganda. Era propaganda directament, agafaven pel·lícules amb alguns personatges infantils populars i els fotien era un personatge d'allò de l'època dels samurais, però el fotien allà amb un avió anant a la guerra a matar animalets i no sé què, i clar, t'estaven donant un missatge claríssim, no, en aquest clar, cas. Això és com quan, bueno, a l'univers Marvel, no, que ensenyen sempre com el Capità Amèrica, que el fan fer les seves gravacions dient, nens, renteu-vos les dents i allà esteu-vos a l'exèrcit, sí, sí, o coses així. Doncs era una cosa així. Era una cosa així, i després hi havia coses una mica més subtils, fins i tot racistes en alguns casos, però, per exemple, quan ja es va acabar la Segona Guerra Mundial, qui manava eren els Estats Units, allà, mm-hmm, al Japó, i un dels primers animes que es va fer aleshores era sobre un nen que tenia un llapis màgic que anava caminant per un lloc, una ciutat tota derruïda, i ella amb el llapis màgic l'anava reconstruint tota. Com un missatge deia, estem aquí i hem vingut a arreglar aquest país que teniu fet una merda, en part per unes bombes que vam tirar nosaltres, però seria una mica la idea. El públic n'era conscient? O sigui, es veia com a propaganda o era una mica amagat amb l'excusa de l'entreteniment? De la... Jo crec que no es devia veure molt, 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 però sí, sempre hi ha hagut gent, evidentment, molt més conscienciada i activistes polítics ja n'hi havia abans de la Segona Guerra Mundial i, clar, hi ha gent que era plenament conscient, no? Però potser el públic general potser no n'era tant, no? Aquesta és una mica la diferència, crec jo. Clar, després, ara aquí parlàvem del que és bonament propaganda, però després, si mires una mica la història de l'anime i el manga, hi ha un munt de títols que tenen, o sigui, que tracten de temes bèl·lics, tracten de... A més, fins i tot, o sigui, n'hi ha que són mangas històrics que tracten d'això, però després hi ha els que potser són més
shonen o com més fantasia, però que hi ha un subtext allà, per exemple, jo un que tinc molt al cap és Fullmetal Alchemist, que val, passa, té tota la història de l'alquímia pel mig i els pactes i l'intercanvi de coses i els germans i que han de recuperar els seus cossos, però el que t'estan explicant alhora és un estat feixista, genocidi, no sé què. Totalment, no? És a dir, hi ha moltes lectures en mangas de totes les èpoques que pots anar a parlar en aquesta línia de crítica al poder i en trobaríem molts exemples. La qüestió és, també, cap on tiren? Clar, perquè anava a dir... Cap a quina direcció tira. Exacte. Eh? Els autors es posicionen políticament de manera oberta o ho deixen molt això de dir no, és una metàfora, és com una... Al Japó els autors es guarden molt la seva opinió en general de moltíssimes coses, no? Potser més i tot que aquí, no? La gent del món de artístic i tot, no? Que potser no s'expressen gaire políticament i allà jo crec que sí, es fa molt més a través de l'obra que no pas ells. Que tampoc són molt de reclamar el focus, no? Allò a nivell personal, no? És la meva obra parla per mi i ja està, no? A mi sempre també em ve al cap, per exemple, les pel·lis de Miyazaki. Sí. Perquè, clar, aquí a vegades s'etiqueten potser una mica malament com a coses per nens o com a, que a vegades passa molt, no? Que sigui apte per públics més joves, infantils o juvenils, no vol dir que no tingui contingut important de veritat. I llavors jo volia preguntar-te, perquè, clar, aquí potser interpretem les pel·lícules de Miyazaki, etc, com a, ok, té personatges femenins forts, té molts missatges antiguerra i fins i tot hi ha un moment que diu literalment abans prefereixo ser un porc que un feixista. Que un feixista, sí, gran frase. Això, ell és obertament polititzat o són olles que ens fem des d'Occident? No, Miyazaki i el seu company Takahata en el seu moment aquests sí que eren obertament polititzats. Obertament. Ells als anys 60 treballaven a Toei Animation. Miyazaki era un dels líders sindicals que va, diguéssim, fer que hi hagués una vaga a Toei Animation. Takahata estava dirigint la seva primera pel·lícula amb ells i la pròpia Toei va boicotejar la seva pròpia pel·lícula perquè l'havia fet Takahata, que era algú que havia, doncs, diguéssim, posat allò en peu de guerra als treballadors de Toei, no? I llavors, em sembla que era Miyazaki es considerava marxista i Takahata maoista. Vale? Vull dir que, no, en aquest sentit és algú, i les seves obres és molt evident, vull dir, el missatge antibèlic, ecologista, feminista, etc. I sembla ser, bueno, el senyor es va fent gran també, però més o menys segueix una mica en una línia bastant semblant. Amb algunes decepcions havia llegit a nivell polític i tot plegat, però ja està. Clar, és que t'anava a dir, no, jo no conec molt la política al Japó, però, per exemple, això que ara explicaves d'exemple, no?, de que el propi estudi i la pel·lícula boicotejava la pel·lícula per fotre els seus autors. Sí, per fotre els autors, totalment. Potser que els autors ara no es posicionin tant per un tema de conseqüències, o és... Jo crec que és una barreja, no? També, diguéssim que en aquest sentit al Japó... L'altre dia vam fer una xerrada, parlàvem una mica d'això. Al final el capitalisme va guanyar, la gent es va acomodar, el Japó es va convertir de la misèria a una potència mundial enorme i tot el tema reivindicatiu va quedar com molt soterrat, no? I llavors la gent ja estava bé, la gent no protestava i al Japó fa 50 anys que manen els mateixos. Clar, és que a més ara que esmentaves de sindicats en el món de l'animació, jo pel poc que sé que avui en dia l'animació, els estudis d'animació, la feina que es fan als estudis d'animació és bastant, no sé si dir-ne abusiva, però que és bastant... No, hi ha queixes, sí, que hi ha molta explotació, no?, que els tenen allà treballant hores i hores i hores, vull dir que en aquest sentit, sí, potser seria el moment, però sembla ser que costa molt al Japó que la gent realment ara, no?, protesti, no?, i facin vagues i tot plegat, no?, és com... Jo vaig veure fa molts anys una pel·lícula d'un japonès que havia participat en les protestes que sí hi va haver als anys 60, molt, molt bèsties, a pals contra la policia, literalment, i va dir, mira, allò no va servir de res, perquè és veritat, allò no va servir de res, per tant, mira, doncs ja està, no? ens acontentem amb el que tenim i ja està. No? Alguns, va haver-hi una gent que pensava que no va servir de res perquè no havien sigut prou violents. Bueno, a vegades és veritat.
Bueno, va sortir un grup terrorista japonès, vull dir, l'Exèrcit Roig, que es deia, i va sortir una mica d'això, no? D'aquesta idea de que estem aquí protestant, lluitant, i no aconseguim res, i llavors ho van posar com molt més allò, bueno, doncs anem ja directament a segrestar avions, a matar gent, etcètera, etcètera, no? Ara que dius això totalment en realitat, però això l'Exèrcit Roig em recorda com l'Exèrcit Escarlata, el grup, el Team Rocket, el grup aquell de la R de Bola Dracon. No sé si anava per aquí, la cosa, però bueno, més a saber. Val, anava a dir, sempre que parlem de manga i anime, parlem molt de com la cultura al Japó acaba influenciant, no? com el que es transmeten les obres, no? Mm-hmm. De la manera viuda, de veure les coses. A veure, es pot dir que el manga és de dretes o d'esquerres? Es pot parlar amb aquests preceptes? Clar, jo tinc aquesta cosa de que hi ha com una mena d'idea de vegades, potser és molt dels Estats Units això, no? De que qui porta un avatar d'anime en un fòrum o no sé què, és algú d'ultradreta. ¿Vale? I això és el que ja funciona bastant. No? És com una mena de detector de fatxes. Sí, però això, clar, deu ser una cosa als Estats Units, perquè aquí no sempre aplica. Perquè no. Una cosa és 4chan, l'altra cosa és forocotxes, jo crec que no els no es posarien una foto d'anime d'avatar. No és el mateix. I sí que és veritat que Japó és un país principalment conservador, però al final te'n vas al món de les arts. Mm-hmm. I diguéssim que allà, en general, potser la gent tira més cap a l'esquerra. No? Hi ha exemples de mangas de dretes que han anat en contra dels coreans, que han fet revisionisme històric, vull dir, hi ha exemples d'aquests, però a més solen ser títols que han de publicar editorials així més independents o els propis autors, allò, autoeditat, etc. I sí que trobaràs molts exemples de mangas als anys 60, als anys 70, que eren molt, molt, molt polítics i molt d'esquerres. N'hi ha un que no tenim publicat aquí, que es diu Kamuiden, del Sanpei Shirato, que aquest era un manga de samurais, molt famós, però un manga de samurais que l'autor aprofitava el tema feudal per parlar de la lluita de classes. Directament era aquesta la idea, no? I va ser això, no? Clarament polític. Després també hi ha el d'Asta no Joe, que jo n'he parlat mil vegades, el Joe del Mañana, que es diu, que va ser un manga que es va reivindicar moltíssim al mateix Exèrcit Roig. Van segrestar un avió i el moment del segrest va ser un dels terroristes aixecant-se de la cadira de la butaca de l'avió, treure una katana i dir nosaltres som el Joe del demà. ¿Vale? O sigui, pam, no? O sigui, fent referència directa a un personatge de manga que era un personatge marginat que del no-res doncs, havia anat escalant i lluitant a hòsties, a més, perquè és un manga de boxa. No? Clar, és que ara que esmentaves això, perquè jo aquests dies, com que ha sortit la prequela, no sé què, he estat tornant a veure les pel·lícules i els llibres dels Jocs de la Fam, i que, bueno, que és una, són històries que es consideren novel·la juvenil, que mig distopia, mig fantasia, no sé què, però jo recordo quan hi va haver les manifestacions a Hong Kong, que el símbol que feien servir els manifestants és el símbol del districte dels Jocs de la Fam. Vull dir, hi ha altres títols de manga anime que hagin esdevingut gairebé símbols? Clar, no sé si voluntàriament o no, però Atac als Titans, per exemple, s'han fet moltes lectures polítiques i s'ha fet... Bueno, la de memes que hi ha, canviant la bandera doncs, per una estelada, per una bandera espanyola, per banderes palestines... Saps? Això s'ha fet milions de vegades. Ja no és, crec que sigui tant la intenció de l'autor original... Bueno. Però sí que Atac als Titans també és un d'aquests debats, de si és un manga que va de dretes i nacionalista japonès o és una crítica realment a la guerra en si, al conflicte. Bueno, ara aquí, que hi ha acabat, és un debat, perquè hem estat molts programes que jo deia, bueno, jo he llegit el manga, no diré res, no sé què, ara tot suposo que ja ho he vist al final. Bueno, o sigui... Clar, sí, suposo que se li hauria de preguntar a l'autor mateix, sí, no? Sí, però jo crec que hi ha un punt d'aquestes obres, sobretot que acaben sent una mica del públic, no? D'aquestes reinterpretacions. Totalment. No? I a vegades potser també és la intenció de l'autor, no? Mm-hmm. Jo crec que ell t'ho deixa molt, realment, perquè tu et posicionis, perquè hi ha, bueno, hi ha gent que es posiciona amb l'Eren,
Sí. I hi ha gent que no, no? Bueno, llavors... però t'hi posicionis o no, crec que la resposta final, com el moment final on es com, torna a estar en pau durant no sé quants anys, llavors torna a començar tot i torna a ser tot un desastre i al final acaba amb un nen entrant a l'arbre igual com l'Aimir, doncs bueno, suposo que la conclusió en general, vull pensar que és antibel·licista o com de, bueno, quin desastre tot. Jo crec que sí, és la meva lectura, però ja et dic que hi ha fins i tot papers acadèmics que diuen, no, no, que ultradreta, no? I dius, bueno... És que, bueno, després amb el convidat en parlarem més, però que jo crec que, sobretot des del món, últimament, els últims anys, hi ha hagut una mena de menysteniment, potser per la ficció, per la fantasia, per les coses així, deixant-ho com a coses infantils o coses que són, no sé si frívoles d'alguna manera, però en realitat tenen missatges super... Totes serveixen per dir alguna cosa, sense anar més lluny, jo què sé, jo me recordo les Cròniques de Nàrnia, que al final hi havia com un idealisme gairebé cristià, bueno, no sé exacte, què... Exacte, sí, sí. Però pots trobar amb tots els... En la literatura de gènere, en la ciència-ficció, per molt que es pugui veure algú imaginant-se el futur, hi ha molta crítica social, moltíssima, no? Que a més s'ha fet servir moltes vegades per situar-la en un temps llunyà del nostre i parlar de coses actuals, però sense fer-ho molt explícit, no? El mateix que feia Camuiden, l'autor, d'anar-se'n al passat per parlar del present, amb la ciència-ficció, per exemple, es fa al revés. Vas al futur, però en realitat estàs reflexionant sobre el present. Sí, això em passava també quan veia o llegia els X-Men i tot el moviment de drets civils als Estats Units i tot això. Alhora, ara que parlàvem de dretes o d'esquerres o no sé què, també n'hem parlat en molts altres programes de la figura de l'heroi, no? I de l'antiheroi, i que a vegades els valors de l'heroi / antiheroi del protagonista no acaben de casar ben bé amb els valors japonesos, no? Això és una mini revolta contra aquests valors o és per fer-lo més que ens hi emmirallem més? Jo sí que crec que té, evidentment. Hi ha el típic protagonista soso, que és, no soc, jo no sóc res especial, que això ja és un altre missatge i perquè d'identificació fàcil, però sí que aquest antiheroi, potser, jo sí que crec que té aquest punt de rebel·lió. Vull dir, al final, la ficció potser és una de les coses, una de les grans maneres d'escapar d'una societat que en general doncs és molt encorsetada en moltes coses, no? I que la gent se suposa que ha de ser molt homogènia i fer sempre les mateixes coses i comportar-se de la mateixa manera. I llavors poder llegir en la ficció algú que és diferent, que fa les coses diferents, etcètera, etcètera, i que acaba triomfant, no sé si inspira a que la gent canviï la seva vida, però com a mínim és una estona que dius, bueno, disfruto sortint una mica del motlle, no? I aquí és una cosa que fem molt amb això, les interpretacions polítiques de quan va passar això, quan amb Atac dels Titans de sobte va començar la quarta temporada i de sobte es van començar a veure braçalets al braç i va haver com un pànic general a tot Occident de what the fuck, és l'Holocaust, després hi havia gent, no, és anti... No, és que era molt evident, allà. Clar, no, però va haver com un xoc mundial. Allà hi ha aquests debats, també? Hòstia, sí, hi són. Però passa que, hòstia... Es cancel·len autors, es diu... Jo crec que... Bueno, sí, jo crec que sí, però bueno, en manga no ho he vist tant, però, hòstia, aquí ens queixem molt de les xarxes, però, hòstia, Twitter, Japó... Déu-n'hi-do, eh? Sí. Déu-n'hi-do, eh? O sigui, allà hi ha molt més anonimat a les xarxes que aquí. Aquí molta més gent posa el seu nom i tot plegat. Allà gairebé ningú ho fa i llavors et pots imaginar. Vull dir, al final 4chan ve del Nichan del Japó, saps? Sí, va venir d'allà, no? Llavors una mica tot aquest anonimat i dir realment el que et surt d'això. Hi ha un manga que es diu Democràtia, no molt conegut, que parla a més d'intel·ligència artificial, que parla d'una aplicació on la gent vota què farà un robot, vale? Llavors t'escenifica com la gent està parlant i discutint què farà a continuació aquell robot, i es va veient tota aquesta pressió grupal i la gent dient les coses més bèsties. És molt interessant. Després va perdent una mica, però els primers dos volums estan molt bé. Democràtia, a més, Democràtia. Això és xulo perquè no és per posar-me com aquella sèrie, però mirava com alguns directes de Twitch, en alguns jocs, han tret com un sistema perquè aquests jocs de prendre decisions, no sé què, el públic pugui votar què farà la persona que juga, i normalment acaben votant les coses més horroroses que et poden... O sigui, la pitjor opció és el que vota aquest el públic. Aquest manga té uns 10 anys, eh? Ah,
O sigui, té uns 10 anys i ja s'està accelerant. I es va avançar una mica als seus temps, està claríssim. Sí, no, és que estava veient un Twitch, un directe d'algú que jugava no sé quin joc i hi havia com les quatre opcions que era com, no, acceptar la missió, sí, t'ajudaré, no, no puc, no sé què, i l'última que era matar-los a tots, okay, i no sé, i tothom estava votant l'última. Matar-los a tots, evidentment. Val, doncs ara seguirem parlant d'aquest tema amb el nostre convidat. Puja el puto robot! Un podcast on fem mangasplaining a Ràdio Primavera Sound amb el suport de Manga Barcelona. Molt bé, avui tenim amb nosaltres algú molt especial, és Fermín Muguruza. Un aplaudiment. Què tal? Mira, avui, com que és un dia molt especial, perquè, com ja he dit, estem parlant en viu des de la 29a edició del Manga Barcelona, havíem de dir amb nosaltres un convidat molt, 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 molt especial. O sigui que tenim aquí amb nosaltres músic, cantant, el coneixereu per grups com Cortaco o Nego Gurriac, però també director de cinema, pel·lis i documentals, amb dues obres d'animació, precisament a l'esquena, que ja li preguntarem més detalls del tema. Fermín Muguruza, benvingut, com estàs? Molt bé, molt bé, molt content d'estar aquí amb vosaltres, al Manga. Abans de res, moltes gràcies per venir. Bueno, ja t'ho hem dit això, sí, però... Sí, sí, no, i a més, que sabem que estàs una mica cansat. Per tant, t'ho agraïm doblement. Ara ja parlarem, però segurament alguna gent està una mica sorpresa de trobar-te al Saló del Manga. Sí, de fet, jo soc el primer que et volia preguntar, perquè quan l'Oriol em va proposar el teu nom, vaig flipar, però quan vas dir que sí, encara vaig flipar més, perquè pensava, jo no sabia. Tu consumeixes anime, ets fan? La història és que jo vaig venir aquí a la Fira del Còmic per parlar dels meus còmics, de les pel·lícules d'animació. Van projectar Black is Belcha 2 Ainhoa i després de la projecció van parlar una mica de la influència també de l'anime especialment, no del manga, però sí de l'anime, que està tot relacionat. I va venir l'Oriol i va dir, has de venir al manga i has de parlar de totes les teves influències de l'anime. I vas dir, jo crec que és interessant també que la gent coneixi una altra faceta també, i que com també, encara que nosaltres hem fet una animació diferent, com nosaltres hem agafat tota la influència també de l'anime, que és, bueno, que és la realitat, no? Ja. Per això, pues he dit, som-hi. Pues estem molt agraïts, perquè clar, jo volia parlar amb tu especialment perquè l'any 2018 estrenaves Black is Belcha i el 2022 la segona part, Black is Belcha 2 Ainhoa. Què et va fer decidir per fer una pel·li d'animació? Per què vas apostar per l'animació? La història és que si hi ha aquí alguna gent que coneix els meus grups, el primer de tots, jo vaig començar als anys 80 amb Cortato. I ja la primera cançó del primer disc era una cançó que parlava d'un còmic. Era un còmic que jo vaig llegir al Víbora, i que era Revolta en el Frenopàtico. No? Llavors, tota la influència del còmic estava ahí. Després també tot el còmic underground, especialment americà, de Robert Crumb, tot també el còmic italià de Stefano Tamburini, Liberatore, amb el Rancerox. Nosaltres vam fer una canció que era el nivell 30, dedicat a Stefano Tamburini, que va morir de sobredosis d'heroïna. I sempre he estat molt relacionat en el còmic. Llavors també a la Fira del Còmic vaig fer una xerrada amb el Cero Calcare, que és una persona que va estar molt influenciada per tota la música que jo vaig fer, perquè és un italià que està sempre relacionat amb tots els centres socials autogestius, i llavors pues, va escoltar molt la meva música i vam fer una xerrada molt interessant, jo crec. I ja, ara, no sé si això pot ser secret o es pot dir, però vas tenir algunes influències concretes per fer les pel·lícules? Sí, bueno, he de dir també que jo sempre... Jo faig una relació de totes les pel·lícules que jo he vist en el moment que jo he estat vivint, no? Llavors, la primera pel·lícula d'animació que jo vaig veure, d'animació per adults, que jo crec que és molt interessant de parlar aquí, quan nosaltres parlem d'animació per adults, no parlem de hentai. Nosaltres parlem... Sí. D'animació no infantil, que els francesos ja han decidit d'agafar aquesta marca, també. Animació no infantil. Però si no, animació per adults és una mica com el Canal Plus, però ara pel·lícules per adults, no? I, sí. No és gent que també està molt bé, però especialment de la canció de la Rosalía. Però hem de parlar de la primera pel·lícula que jo vaig veure d'animació per adults, que va ser de l'any 1900...
81. I va ser... No és japonesa, va, però té tota la influència també del Japó, perquè és heavy metal. Heavy metal. És heavy metal. I va ser increïble de veure també escenes de sexe que no podíem veure ja a l'animació, tota la música de Uriah Heep, totes aquestes bandes de heavy metal, però també teníem el techno de Devo, d'aquesta època, en aquesta pel·lícula. I va impactar-me molt, perquè també va ser un any molt important per mi, perquè jo vaig fer 18 anys, justament un mes després de l'intent de golpe d'estat de Tejero, i també el 2 de maig vas veure a The Clash, a Sant Sebastià de Donostia, presentant Sandinista. Tota aquesta barrejada d'històries, pues, sempre són molt importants per entendre per què una persona fa després totes les coses que fa. Però he de parlar d'una pel·lícula que va ser molt, molt, molt important, que per mi és Ghost in the Shell. Però, a banda d'això, i com aquest podcast es diu Puja el puto robot, no? Jo crec que és molt interessant parlar sempre de tota aquesta discussió, d'aquesta dialèctica que està en totes les pel·lícules de la ciència-ficció, no? Que és, podrem crear algun dia un puto robot que tingui sentiments propis? Esta és la discussió de totes les pel·lícules. I la primera pel·lícula que vas veure en aquesta història va ser Ghost in the Shell. Però abans de tot això, va haver una pel·lícula de ficció, no d'animació, que va ser Blade Runner. Sí. Bueno, Blade Runner va proposar-nos una distopia a l'any 2019. Sí. I el mateix any 2019 també és la proposta de distopia que ens proposa Akira. Mateix any. No sabia, no m'hi he fixat. Clar, perquè he vingut aquí amb tota la informació, perquè és molt interessant. És molt interessant de veure, i no sabem si és que alguns han dit, nosaltres hem fet la mateixa història, perquè volem també proposar com serà el Tòquio, no? en Akira, del 2019, i les altres són com serà Los Angeles del 2019. Però han agafat el mateix any, no? I per mi van ser dos pel·lícules que són imprescindibles, perquè després va venir també Ghost in the Shell, que ens va proposar la mateixa història, que amb Blade Runner, o sigui, podran tenir, no?, sentiments propis, que ja després en la propera versió de Blade Runner ja serà si podran reproduir-se, no? Que ja és més, encara ja va més allà. Però la idea és esa, no? De podran tenir sentiments, no els sentiments que nosaltres podem posar-los també, però nosaltres donant els sentiments, jo posem els propis. I aquesta història crec que és molt interessant. I és molt interessant també des d'una perspectiva que ha parlat també aquí el Oriol, de tota la idea de l'anime, de l'anime també d'esquerra, no? I a revolucionari al Japó. I jo he fet també un estudi molt, jo crec, molt al costat de tota aquesta història, no? Però he de donar-vos més dades. Vinga. Jo t'explicaré una cosa, sí, però abans. Digue'm. De l'Akira. Akira, sí. Va clavar moltes coses. O sigui, Akira parla d'uns Jocs Olímpics a Tòquio l'any 2020. També, i és el... I va passar. I va passar. I a més hi ha una imatge, això ja és del manga d'Akira, que es parla d'una pandèmia. També. Del 2020. Que llavors arribarà al 2020, també. I llavors dius, hi ha un munt de coses que Akira realment va estar molt encertada, eh? Tinc el manga Akira en japonès. Sí, és l'únic manga, sí, que tinc en japonès, perquè tothom sap que soy molt fan d'aquesta Akira. Tu has parlat també de tot aquest moviment revolucionari que va hi haver al Japó i que va estar en paral·lel també al moviment revolucionari de l'Alemanya. Van ser els dos països de l'eje, no? De l'eix, que van perdre la guerra, i després va haver-hi un moviment revolucionari molt fort que va practicar la lluita armada, que va ser la Rote Arme Fraction a l'Alemanya i la Japanese Red Army del Japó. Que es van inspirar. I van esperar, i van fer accions junts. Després van conèixer també a l'FPLP de la Palestina, van anar a la Palestina per fer accions allà. Bueno, i els mateixos anys, no? Que jo crec que, i clar, i Akira, hi ha una persona, una noia, que és de moviment russi revolucionari. Sí, no, Akira és molt política. Clar, i jo quan vas veure això, vas dir, què passa? Bueno, el 2019 van fer una reposició també de l'Akira aquí a Barcelona, i jo estava aquí a Barcelona i va passar a la meva companya, van anar les dues per veure a la pantalla... Però jo també hi vaig anar. Sí? Sí. Clar,
Però ja no només és això. Claro, jo que soc un fan de l'animació, que jo volia fer una pel·lícula d'animació, però vaig estar 10 anys per fer la primera pel·lícula, claro, vaig veure que, com llançaven els còctels Molotov contra la policia, no? I vaig dir, què és això? Què estan contant, també, no? Són totes aquestes capes diferents, no? Que podem nosaltres intentar comprendre o que som molt interessats per pensar per què han fet això. I, claro, que era molt interessant també per saber que era com jo podia fer també una pel·lícula d'animació en un pressupost de res, no? De res, de res. Però, llavors, l'anime per adults, ja he dit, no? La Blade Runner, que van fer el 80-82 i està ambientada a l'any 2019. Somien a les droides amb ovelles elèctriques. Però la Kira, que van fer després, també està també al 2019, he dit, no? Però el Ghost in the Shell va sortir al 95, al 95, i tota la sèrie està ambientada 10 anys després, al 29. I són històries superinteressants, no? Per veure, perquè la història també és la mateixa, no? De si tenen sentiments o no, són els sentiments que les hem donat nosaltres. Que després m'ha fet també una pel·lícula de ficció, amb Scarlett Johansson, Juliette Binoche, tota aquesta gent. Però jo volia parlar també de totes les pel·lícules d'anime, d'animació, que vas contar-li també a l'Oriol, no? Perquè per nosaltres va ser molt important també el Makoto Shinkai. Va ser molt important perquè nosaltres vam veure una pel·lícula que no era massa complicada. Nosaltres pensàvem que no era massa complicada, que podien arribar a fer alguna cosa pareguda, no? Tots els backgrounds i tot això. Nosaltres vam estudiar pla a pla una pel·lícula que es diu 5 centímetres per segon. No? Per segon. Aquesta pel·lícula nosaltres la van analitzar així. Va sortir el 2012, quan nosaltres ja teníem ja el guió preparat. I van analitzar, ei, què tenim aquí? Quants persones estan fent, són clonades o no, a l'estació de tren? Què passa en aquest moment? Com han fet aquesta background? La pluja. Com han fet la pluja? I van analitzar pla a pla com han treballat, perquè després nosaltres teníem un estètic diferent, perquè teníem aquí el Josep Oms, que també tenen la influència del manga, especialment els còmics Shai, no? Però l'estètica és diferent, més estil underground, no? Però tenia el Josep Oms, que havia fet els personatges, però sí que la idea dels backgrounds era més realista, més anar al Makoto Shinkai. Després el Makoto Shinkai va sortir... Ha sortit Your Name. Mm-hmm. Ah, clar, aquí ja estem parlant de molta pasta. De molta pasta i d'una pel·lícula superben feta. O sigui, vam anar tot l'equip de producció de País Basc, estaven treballant un equip de producció de València, també, i un altre equip de producció de l'Argentina. Van dir, hem d'anar a veure tots junts el Your Name. I va hi haver gent que va sortir deprimida. Però deprimida perquè diria, no, nosaltres es poden estar, aquesta pel·lícula és massa, és increïble, és el millor. I la veritat és que sí, que és una pel·lícula increïble, però per això nosaltres diríem, no, però nosaltres hem d'anar a 5 centímetres per segon, que és un altre estil de pel·lícula. Makoto Shinkai va començar ell amb un ordinador a casa seva, fent ell les veus i la seva parella fent les veus al doblatge. La primera pel·lícula, que a més ja és bastant espectacular, la va fer ell sol amb un ordinador, vull dir que... Jo crec que és molt inspirador. Sí. És per això que aquesta pel·lícula, nosaltres vam dir, ostres, la primera pel·lícula, nosaltres podem fer, vostès sabeu que són, si podem fer 24 dibuixos per segon, però no, ara farem de cada 3 un. No? Llavors nosaltres tenim 8 dibuixos. Animació limitada, que es diu. Animació limitada per adults. Perquè és diferent també. És diferent. Tothom pensa que aquí Dragon Ball... Com es diu Dragon Ball? En Bola de Drac. Bola de Drac, no? No, no, només la, com fent les cares, no? I tot això és... No és, és pels nens, molt bé. Però nosaltres treballem pels adults. I quan fan la barreja en una pel·lícula amb l'estètica pels nens, però és el guió és pels adults, no funciona. Per mi no funciona. Llavors, hem de treballar, jo crec que és molt inspirador aquí a la Makoto Shinkai. L'última pel·lícula ja que va fer és un exercici d'estil, jo crec, increïble, la de la pluja i així. El Tiempo Contigo. El Tiempo Contigo. Però,
tenim més coses per agafar inspiració. Quan nosaltres vam treballar molt els concerts i les multituds. Nosaltres diem les multituds. Com treballen les multituds? I van tenir una pel·lícula de referència que era Perfect Blue. És que és increïble. Jo vull un moment de reflexió. No? Tenim sí, el Fermín Muguruza parlant de Makoto Shinkai, de Your Name, de Perfect Blue, que és una cosa que jo pensava que mai veuria la vida. No? Jo, és una cosa que em fa bastanta il·lusió i bastanta gràcia que estiguis aquí i la gent estigui descobrint aquestes coses de tu. Però és que Satoshi Kon, que és el director, no? La persona també que ha dibuixat tot això, que ha dibuixat ahir a la Perfect Blue, després va fer també la pel·lícula que és la de Tokyo Godfathers, que és increïble. Però Perfect Blue és més limitada, animació més limitada per adults. També, jo crec que és... A mi m'agrada també l'animació més limitada. És una mica com nosaltres fèiem el punk. Nosaltres fèiem el punk, una guitarra, producció mínima, però podíem contar històries, podíem explicar històries. I aquesta és perfecta. I Perfect Blue és una pel·lícula increïble, és molt inquietante també. I per les masses dels concerts està molt, molt ben feta. Nosaltres hem trobat alguns trucos i ens van utilitzar també quan va fer tot el festival del 67 a Monterrey, a Otis Redding, The Who, tots aquests grups, ens van fer també una mica, van intentar fer uns trucos també, i van agafar uns tripis, llavors hi ha tot un viatge psicodèlic, i jo crec que van agafar ben els trucs que tenia aquest director, que és increïble. Després també jo crec que és molt interessant veure, com nosaltres hem vist, vosaltres normalment heu vist també l'última sèrie de Netflix, no? De la Blue Eye Samurai. Que està jo encara no l'he vist. Està increïble, està increïble, no? Però al mateix temps també a Netflix podem veure The Yakuza, Ama de Casa, que no hi ha no és limitat, és que és un dibuix. Sí, sí. És un dibuix i han agafat capes, diferents capes, i han fet moviment dels capes. No hi ha animació. O és un truc d'animació que han fet que, per mi, jo crec que està molt bé també. Però tinc més coses per contar-vos. Tinc aquí una altra història. Ghost in the Shell, he dit que és per mi la meva pel·lícula favorita. Jo puc veure'l, no sé, cada dia, però sí cada 4 mesos. I, clar, quan, jo que soc molt fan també del Tarantino, quan va fer tota aquesta animació de la part de l'animació de Kill Bill, jo vaig dir, però que increïble, qui ha fet això? I va fer-la el mateix estudi que va fer Ghost in the Shell. No? L'estudi està, com recordo, que he agafat aquí. És l'IG. L'IG, la producció IG. I va fer-la ahir. I aquí tenim tot el joc que a mi m'agrada molt de connexions. A la sèrie de Blue Eye Samurai escoltarem una cançó que el Tarantino també va posar-la a la Kill Bill. I hi ha també una història de Ghost Dog, que va ser la pel·lícula que va fer el Jim Jarmusch. Però la banda de so la va preparar el RZA, que és un dels cantants de Wu-Tang Clan. I és el mateix que va a fer també tota la banda de so també de Kill Bill de Tarantino. O sigui, estem aquí tots contaminants uns a l'altre. I aquesta és una història molt interessant. I per acabar una mica ja en aquesta exposició, volia dir que, clar, heu parlat vosaltres de Hayao Miyazaki i tal, i de la política i tot això. Hem de recordar també que el Miyazaki, clar, té la millor frase, no?, contra el feixisme que podem dir. No sé si l'has dit ja. L'has dit tu, no? Va. Prefereixo ser un porc que un feixista. Això és jo crec que és la màxima que poder... No? Molt bé, un aplaudiment. Gràcies, gràcies. És que tenia cas que no escoltem. Es va fer servir, a les últimes eleccions, es va fer servir la imatge de Porco Rosso. Molts dibuixants van començar a fer-la servir. Sí. Precisament. Les d'aquí o les del Japó? D'aquí, d'aquí. Sí, les d'aquí. Es va començar a fer servir perquè no guanyessin els feixistes. Complicat. Sí, vaig veure això i va estar molt bé. Però també he de dir que de vegades... ara, Hayao Miyazaki, què podem dir-li? No? Has parlat molt bé, però has contat tota la història, tot el passat també marxista, tota la... Bueno, i també sindicalista de l'estudio Ghibli, però per mi va ser una mica...
depriment veure l'última pel·lícula, no? Però també... Jo no l'he vist encara, tu sí, Ofelia? No. Sí, sí. No ens facis spoilers. Yeah. No, només et contaré el començament. Va. El començament és un bombardeig, no? A la ciutat de Tòquio i tal, i de sobte, hi ha un hospital i la mare d'un noi que va morir, ai, que pena. Però, clar, on està el context? I aquesta història que jo volia dir aquí al manga és una història que també que he pogut comprovar en moltes pel·lícules d'anime. I la narrativa que el Japó vull donar-nos a nosaltres. No, la guerra estava mal, els nens van patir molt. Oi, ei, vosaltres vau ser els còmplices del nazisme i del feixisme. I no hi ha res al voltant d'aquesta història. Llavors, bueno, també hi ha una pel·lícula de Miyazaki sobre la vida d'un constructor d'avions. Sí. No? Ai, perdoni, però el avió que va destrossat a, yeah. Vamos, que va fer la invasió de tot el sud-est asiàtic i que va destrossar a tothom. O sea, és com si podem agafar de sobte pues, el nazi von Belger, no? Que ha fet avions, però perquè era un tècnic de l'avió. No, però després que tu vas fer l'Holocausto. I els col·laboradors de l'Holocausto va ser l'Hirohito, l'emperador i tot aquest. Entonces, jo estic sempre una mica com, però no hi ha una pel·lícula d'anime que sigui coneguda que ens digui, ei, hòstia, nosaltres vam ser uns fills de puta. I a la narrativa, per exemple, que he dit del Tarantino, que va fer Inglourious Basterds, pues jo voldria veure una pel·lícula, un anime, com els Inglourious Basterds, que arriben al Japó i que destrossen a tots els feixistes japonesos. Però, clar, tota la història narrativa del Japó va ser molt diferent perquè la rendició també va ser els americans perquè l'exèrcit roig ja va liberar tota la zona del nord de la Xina i estava ja arribant al Japó, van alliberar també, pues van entrar a Corea, no? I van dir, no, nosaltres farem aquí la rendició, però Hirohito va estar fins que va morir, una mica com el Franco. Ai, sí. Llavors, tota aquesta història, també hem de trobar-la o intentar veure com ens estan contant la història amb aquestes ànimes, no? Que és molt interessant. Això és una mica clar, al final, als Estats Units va arribar allà i va anar com de papa a dir als japonesos que havien de pensar, fins i tot que havien de pensar del que havia passat abans, no? I els van dir, no, això no ha sigut culpa vostra, això ha sigut culpa dels militars que us han portat fins aquí. I aquest va ser el discurs, és una mica el que, com, bueno, no? I hem netejat una mica la culpa perquè van ser uns altres, no? Que això és una cosa molt japonesa, a vegades. No, és molt increïble això, no? Però per donar-vos un exemple, per anar encara a la història dels meus grups del començament del 80, nosaltres, en el primer grup de Cortatu, vam fer una cançó, Gramella de Ciutat, estava dedicada a la nostra ciutat, però després jo crec que l'ha aplicat a tothom a la seva ciutat també, una merda de ciutat, no? I al final d'aquesta cançó, Merda de Ciutat, nosaltres començava a cantar tot a gamberros, perquè eren skinheads i gamberros d'esquerres, però gamberros també. I van començar a cantar per... I vosaltres sabeu que aquesta cançó és la cançó que podem escoltar en la pel·lícula El puente sobre el río Kwai. Però és que en aquesta pel·lícula podem veure precisament com va ser l'imperialisme japonès i per fer aquest pont van morir 100.000 persones, especialment del sud-est asiàtic. Encara no era la Indochina, no era Vietnam, Laos, Cambòria, perquè no era independents, era la Indochina, però Filipines també, coreans i després també alguns occidentals, inglesos, americans, 100.000 persones van morir. I el racisme que tenia era increïble. Després van veure les pel·lícules de Kung Fu, del Bruce Lee i tot això, no? No perros, no dogs, no blacks, no dogs, no xinesos, no? Que sempre el Bruce Lee va trencar i aquestes senyals i tal.
que són molt interessants, no? Aquí, aquí tenim també tota aquesta... La, aquí tenim la idea també de les pel·lícules d'arts marcials que està mal de Hong Kong i després totes les altres pel·lícules ja en una estètica diferent japoneses, no? Especialment també amb tota la influència de Akira Kurosawa, de Western, no? Però sabem com a influència del Western, però que amb pel·lícules de samurai, que després van estar també mantenir la, la influència de l'anime i viceversa. I aquesta és la història que a mi més m'interessa i era el discurs que jo havia preparat. Jo t'he dit, Ofèlia, tu fes-li dues preguntes i ja tindrem el podcast fet. No, no està guai, perquè fes, o sigui, tot ha lligat amb tot, des del principi al final. Hem vist aquí com tot un univers que crec que és molt xulo, no? Aquest de, quan has parlat de, les, de diferents influències i que totes es retroalimentaven entre elles, estava molt guai. Ara, aprofitant que parlàvem de manga polític i que, i que, bueno, que les teves pel·lis també són obertament polítiques, a vegades hi ha fins i tot en el món, especialment en el món de passa en el món del manga anime, que es diu que no s'ha de barrejar amb política, o que també es diu el del futbol. Tu creus que realment és possible, existeix l'art no polític? No existeix. És per això que jo he dit que al començament d'aquesta pel·lícula de Hayao Miyazaki, jo crec que com, quan va fer l'altra pel·lícula d'aquest constructor d'avions, pues, van dir-li que era, alguns de la dreta van dir-li que era antipatriòtic. I jo crec que ell volia, abans de morir, dir no, no, jo no sóc antipatriòtic, eh? I ha fet això. O sigui que quan nosaltres vem una realitat que està manipulada, és política. Totes les realitats estan polítiques, no és ficció, és anime. Però si nosaltres estem, claro, hi ha un bombardeig, però no sabem per què hi ha un bombardeig, la guerra, és la guerra al Japó. No, no, has de contar-me què passava en aquesta guerra. I si no em comptes què passava, és política també. Totalment. Se m'han acudit una. Fa molts anys que la vaig veure. Potser l'argument no va per aquí. Però Nagisa Oshima, Feliz Navidad, Mr. Lawrence. No. Potser és una pel·lícula que sí que parla, no parla gaire bé de l'exèrcit japonès, no? I feta per un japonès, amb David Bowie, el Takeshi Kitano. Sí, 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 sí. Dic per allò, mira, potser, he estat aquí, eh? 3 hores buscant alguna que parli una mica, però no n'he trobat més, i en l'anime... Me'n recordo molt bé perquè vas veure una... Bueno, és només per fer un acudit, eh? Takeshi Kitano i el Baby Bowie, que van fer unes... en Spitty, minimats, jo crec, que diuen, és que no hi ha actors, no hi ha músics que són bons actors. Només jo. I tu i jo. I vas veure això i vas dir, bueno, va estar molt bé. Però sí, en aquesta pel·lícula van intentar una mica, no? Però ara, con el pas del temps, no puc veure. També les pel·lícules que va fer el Clint Eastwood van estar també molt bé, no? Aquesta invasió des d'un punt de vista dels americans, però també del japonès, no? Van estar molt bé, però jo crec que no, en l'anime hi ha un punt de narrativa de dir, bueno, nosaltres vam ser també víctimes. Perdoni, però vosaltres, el victimari, vosaltres era l'aliat del nazisme de Hitler i del fascisme de Mussolini. Hirohito, l'imperi del Japó, i la superioritat i tota la invasió que van fer per tota l'Àsia, com la van acabar fent. Sí, de fet, bueno, això potser ja seria per un altre capítol, perquè és un tema molt heavy, però bueno, tota la cultura, que crec que després de la guerra i potser per la influència dels Estats Units es va apostar molt pel tema kawaii, no? Pel tema de presentar aquesta imatge a Japó com una cosa cookie, com... no sé si dir-ne com infantilitzada una mica, però jo no sóc l'experta, això potser ho deixarem per un programa. No, però és una estratègia, la infantilització és una estratègia. És per això que jo estic superinteressant sempre en animació per adultos, no? Però és una estratègia. Bueno, ja parlarem de l'estètica kawaii, perquè té més del que sembla. Molt més, eh? Té molt més del que sembla. Però mira, jo us parlaré de Godzilla. Godzilla va ser una pel·lícula que era una mica un exorcitzar... És una paraula xunguíssima. Vale? Una manera d'exorcitzar dimonis, no? I clar, Godzilla és una mena de metàfora que te la pots agafar de dues maneres. Que s'ha interpretat i s'ha llegit com, un, és l'amenaça nuclear, no? Godzilla és algú que neix per la radioactivitat, etcètera, etcètera. Però també hi ha gent, i al mateix Japó, que interpretava com que realment Godzilla, que s'identifica amb Japó, és una, diguéssim allò, la forma corpòria del que va ser el Japó militarment, no? a la Segona Guerra Mundial. No? Sí. Que potser hi havia una mica aquesta cosa de vam fer això
i llavors hem sigut castigats. No? I és una de les lectures que s'ha fet a la pel·lícula de Godzilla, sobretot la de l'any 54, que després ja va ser una altra història. I hi ha una història també que per mi és molt important, jo crec que tu l'has dit abans, de la Corea. Mm. Però no és només de la Corea, també és de la Xina. Mm. Perquè l'exèrcit japonès va agafar prostitutes, sí, de la Xina i de la Corea. Però es parlen de 100.000, 200.000 i de camps de recreació per a l'exèrcit. Mm-hmm. I els llibres ja de test i tot això ja va començar a desaparèixer, tota aquesta història que la Xina va protestar. La Corea moltes vegades va dir que encara tenen aquesta tentació de la superioritat, mm-hmm, que ells són superiors, no? I la Corea sempre estan ahí, però a la bronca. Sí, sí, no, el però, problema, jo crec que a part del no poder anar enrere i parlar d'aquell passat seu, té a veure que encara tot això és molt candent. Encara molt. És molt candent, sí. Sí, que de fet, bueno, a vegades fins i tot passa aquí, no? Que sembla que hi hagi gent que no vulgui, que no se'n record, que no tinguem memòria, perquè tampoc se'n parla, perquè no sé què, no sé quantos, no? Ara que parlaves de Godzilla, m'ha recordat, perquè jo no és que sigui un Eren Defender, però que, o sigui, que hi ha molta ficció d'anime que s'ha fet amb els últims anys, que hi ha aquesta cosa de que s'acaba el món amb el retombar. A mi em fa pensar una mica o és l'amenaça atòmica, o és la venjança, o és el càstig, sí, sí, o és com... Al aquesta... final són... No sé si has vist Ataque als Titans, Ataque a los Titanes. No. Pues posa-t'hi. Clar. Posa-t'hi, perquè... Sí, però sí, hi ha clar, monstres gegants, eh? És a dir, això és molt japonès i potser sí que té aquesta cosa de la cosa que arrasa amb tot, no? I a més, quan surt la imatge és com molt gràfic, com el terra queda aplanat, negre, com s'ho que ha arrimat tot, les víctimes desapareixen. Vull dir, que quan ho vaig veure, que hi havia molts debats a internet de si era una... si estava sent filofeixista l'autor o si estava sent al contrari, com fent una venjança. Llavors, jo el que m'empatxuca molt va ser aquella definició gràfica d'una... una mena de bomba, de cosa que arrasa amb tot. M'han xivat que hem d'anar acabant. Sí. Em sap molt de greu perquè jo em quedaria hores i hores xerrant, però volíem agrair-te molt que hagis vingut. I... moltes gràcies. Sí, ha estat, sí, molt guai escoltar-te. I ojalà... Sí, volia tornar. Només aportar la història, per exemple, de Fukushima, no? Tota la història que tu has parlat també, que ara el Hayao Miyazaki sempre va dir, no? No soc anticapitalista, perquè és justament la justament l'individualisme i el capitalisme, perquè el capitalisme farà la destrucció, està fent la destrucció de l'ecologia, i ell sempre està donant aquesta visió ecològica de la naturalesa i també de la comunitat, de la gent frente a l'individualisme. No? Però, per exemple, també aquesta història de Fukushima, no? Que també és la destrucció total, són metàfores en aquestes pel·lícules de la destrucció que van dir, perquè si no, han de parlar d'aquest desastre nuclear que va passar. Però no explícitament. No podem trobar-lo explícitament en alguna pel·lícula. Això és molt japonès. No fer les coses sense explicitar-les massa. Sí, alhora també, o sigui, també és japonès, però alhora quan vaig veure la pel·li d'Oppenheimer, això tampoc s'acabava, o sigui, es centrava molt en la creació de la bomba i no s'acabaven de... Una altra de parlar-ne. Però bueno, hem d'acabar. Anem a tirar l'última careta. Puja el puto robot! Un podcast on fem mangasplaining a Ràdio Primavera Sound amb el suport de Manga Barcelona. Doncs fins aquí aquest capítol de Puja el puto robot en viu des del 29è Manga Barcelona. Recordeu que això és un podcast de Ràdio Primavera Sound amb el suport de Manga Barcelona i us han parlat l'Oriol Estrada i l'Ofèlia Carbonell. I sonem a les vostres orelles gràcies als tècnics que ens acompanyen, que avui és el Rob Roman. Ens escoltem el mes que ve. Però els que tingueu ganes de més, recordeu que tenim ja tota una temporada i mitja, crec, quan surti aquest episodi, ja serà una temporada i mitja que podeu trobar a totes les plataformes. Moltes gràcies. Vinga, adéu. Adéu.